Bé, ja és oficial. Ens hem perdut l'encesa dels llums de Nadal. Visca les bones mares. Visca. Aquesta part del carrer Sant Joan no paguem prou impostos. Bueno, jo segur que no. I no ens els han encès. Els altres sí. Mira! Oh! Que bonic, t'agrada? Què et sembla? Que bonic! Ja és Nadal, ole! Estàs content? Estan amunt, amunt. Què veus allà dalt? Les llums. I més amunt, allà al cel, què hi ha? Un nen que et diu, hola, com estàs? Ah, un avió. Doncs ja hem vist les llums de Nadal, avui, que les han encès per primer cop, i ara seguim a mirar pel·lícules de Nadal, d'aquelles tan dolentes que sempre passa el mateix. I és el nostre ritual nocturn. I tenim una beguda especial i especiada. És divendres, i la meva mare és la Montse i és mestra. I estic fantàstic ara. Estem rebentadetes. I ens anem a mirar una pel·li i després a dormir. I ens veiem demà en el següent Vlogmas. Adéu!